Hola, bones a tots i a totes. Us vull informar d'una novetat important a la Challenge Rallycracks 2024. Estem reglamentant la Teams Cup, una copa per equips. Potser no teniu temps o pressupost per fer tota la Challenge Rallycracks amb les seves 7 proves, però sí que en podeu fer dues i voleu temptejar. I teniu 2 amics més, o amigues, evidentment, que també volen fer el mateix. Compreu un Focus entre 3 persones, manteniment a mitges i tireu-hi de cap. Us imagineu passats de canto contra AD Racing, contra Norra Motor, contra aneu massa tibats? Pot fer molt i molt ambient i creiem que pot sumar participants a aquesta gran proposta que creiem que és la Challenge Rallycracks. Us ho passareu superbé, amb uns costos supercontinguts, molt nivell de pilotatge per aprendre infinit i creiem que és la millor alternativa actualment als ratllis de terra a Catalunya i Aragó, perquè compartim les dues comunitats. Aquest any, 111 participants, el primer s'està emportant 500 euros en material, gentilesa de Rallycar per carrera, i 250 euros en metàl·lic, amb cash, per carrera. Qui dona més per menys? Creiem que és, com us hem dit, la millor opció i la més divertida per córrer avui en dia. Veniu a temptejar la terra, us enamorareu, fem unes carreres espectaculars, ens ho passem superbé abans i després de cada tram comentant la jugada entre tots. Animeu-vos, veniu. Per qualsevol dubte, no dubteu en contactar amb nosaltres a través de l'Instagram, a través del WhatsApp si el teniu. Estem oberts a tothom i el que es tracta és de fer carreres, sumar entre tots i participar en els ratllis de terra, la disciplina per excel·lència dels ratllis i la millor escola. Us hi esperem!